Que bé, m'han pujat la pensió. Ara cobraré 756. Només he pagat, aviam que he pagat aquest mes, 3,05 zona blava, 1,95 zona blava, 1,70 zona blava, farmàcia 8,20, benzina 20, AENA aeroport, pàrquing 4,50, Riudor benzina 40, Google 99, manteniment del compte 9 euros, Cedipsa benzina 20 euros, Cedipsa benzina 25, Reintegro caixa 20, aeroport 3,35, Ajuntament de 1,95, Riudor 29,50, fins a 743, o sigui que m'han posat de 743 a 756. Bueno, que tinc tenia un saldo de 5,68 i ara ja en tinc, després de treure 600 per pagar el lloguer i posar benzina, doncs mira tu.